Des del 15 de juny del 1977, en què es tornaren a celebrar uns comicis democràtics des de la Segona República, fins al 20 de desembre d'aquest mateix 2015, han transcorregut ni més ni menys que 38 anys. Durant aquests hem sigut capaços de recollir els fruits que aquestes persones hi gestaren, i és ben cert, res, però res, del que avui dia som, seria possible sense el que un dia fou. Malgrat tot, els esdeveniments semblen posar de relleu que l'arbre que mantenia i nodria aquelles persones que dels seus fruits s'alimentaven ja no és suficient per a tota la població. És per això que, siga per el temps, per el llaurador o per el consumidor, el període històric que eclosionà amb el 78 pareix que ha de rebre alguns canvis o rebre alguna modificació. Aquestes eleccions aparenten ser una mica diferents, malgrat tot, tant per l'ampli ventall de partits polítics que opten a formar part del Parlament com per la novetat d'aquells que pareixen tenir la possibilitat de governar aquest país. I tot això dona una indicació de que la diversitat ideològica ha arribat a Espanya per assentar-se i no moure's durant un llarg temps. I això és una cosa que qualsevol demòcrata, a priori, no hauria de temer, sinó tot allò contrari. Doncs, a què ha de temer un demòcrata si la multiplicitat de programes, idees, discursos i propostes impliquen i ens conviden a la saludable costum que hauria de regnar en tota democràcia, com és el debat i el diàleg? És per això que avui, al Algemesí al debat, posem sobre la taula quina és la situació i quines han estat les propostes de cada partit en unes eleccions que aspiren a ser les més emocionants de les últimes dècades, en unes eleccions en les que, servint-me d'un vers del poeta català Miquel Martí i Pol, tot avui encara està per fer i tot avui encara és possible. Moltes gràcies i benvinguts de nou al Algemesí al debat. Benvinguts de nou al Algemesí al debat i una vegada més. Avui parlarem sobre les eleccions generals i per a fer-ho contem amb la presència a la meva dreta de Vicent Puigades, politòleg i màster en Economia per la Universitat de València. Entre el seu currículum també cal destacar que ha estat participant en un curs del CIS organitzat ni més ni menys que per la Universitat de Harvard. A la meva dreta, Aida Moreno, periodista per la Universitat Jaume I de Castelló i màster en periodisme de viatges per la Universitat Autònoma de Barcelona, si no m'equivoque, i també ha estat treballant per a Berca Televisió, al Algemesí Web i actualment treballa pel Gabinet de Comunicació de l'Ajuntament d'Algemesí. A la meva esquerra, Elena Buil, també periodista per la Universitat Autònoma de Barcelona, especialista en gabinets i comunicació per la Universitat de València i notòria al poble d'Algemesí pel seu treball a Algemesí Web i també ha treballat, entre altres periòdics, per a Levante i institucions públiques en els seus gabinets de premsa. Finalment, a la meva esquerra i tancant la taula, un vell conegut per a la plataforma d'Algemesí al debat, per ser un dels creadors de la mateixa, és sociòleg, amb Premi Extraordinari per la Universitat de València. Entre el seu currículum també caldria destacar que és tècnic superior en Administració i Finances i un màster que recentment ha acabat en Comunitat, Societat, Política i Comunicació. Bé, una vegada presentats els candidats, tertulians, participants, és moment d'entrar un poc ja en el que va ser la temàtica central que ens ocupa en aquesta taula. En primer lloc, i per posar-nos en situació, s'ha estat parlant molt sobre el que han estat aquestes eleccions. Alguns diuen que són transcendents, alguns diuen que són unes més i alguns diuen que marcaran la diferència. En primer lloc, Vicent, breument, quina és la teva opinió? Moltes gràcies, Francesc, i en primer lloc agrair la invitació al programa i a tots els membres que fan possible el Algemesí al debat. Per contestar a la teva pregunta, cal dir que els ciutadans sabem molt bé que hi ha molt en joc quan se celebren eleccions. Dit això,
totes les dades apunten a un augment en la participació electoral i això se podria interpretar de moltes maneres, però una d'elles està clara, i és que els ciutadans entenen que la crisi es resol anant a votar. I a més hi ha una paradoxa, i és que quan la situació és complicada i hi ha desafecció, hi ha una major propensió en acudir a les urnes. La importància de les properes eleccions, en termes de ciència política, podrien ser les següents. Presència de 4 partits en més d'un 10% de vot estimat, un nou eix polític, que seria tradicional versus lo nou, 10 segons, Vicent. Una àmplia part de l'electorat està indecís i una alta volatilitat. Tot això estaria reflectint que la societat ha canviat, o almenys una part significativa de la mateixa. Moltes gràcies. Continuarem parlant d'això. Alexis? Jo plantejaria 3 preguntes fonamentals, no? De què van aquestes eleccions, què hi ha en xoc o què anem a votar el pròxim 20 de desembre. Al final pareix que per mitjans de comunicació anem a votar bàsicament 2 temes, no? Pareix que siga terrorisme i la qüestió catalana. Però són 2 temes que principalment han beneficiat tradicionalment a la dreta d'aquest país. Un per apel·lar a la identitat nacional espanyola, que seria en el cas català, i l'altre per el tema d'agitar la por i el temor, no? Pel terrorisme. Però no n'hi hauria que oblidar que també hi ha hagut una legislatura llarga de Mariano Rajoy, de 4 anys, on han estat protagonistes bàsicament 3 eixos, que serien la corrupció, seria l'atur i seria també les retallades en els serveis públics. Per tant, jo crec que reprenent aquesta pregunta que faig jo de què hi ha en xoc el 20 de desembre seria bàsicament la memòria dels espanyols. Votaran els espanyols en funció de la memòria de curt termini, basant-se només en els últims mesos, o a llarg termini i valorant tota la legislatura de Rajoy. Però crec que en parlarem molt sobre els temes que ja has dit. En tercer lloc, Aida, quina és la teva opinió? Jo crec que el 20 de desembre, sobretot, ens juguem un canvi. Un canvi que, com bé ha dit Vicent, hem vist que ja s'ha quedat un poc enrere el bipartidisme de la vieja derecha i la vieja izquierda, que avui en dia ja han sorgit 2 forces polítiques com són Ciutadans i Podem i que també apel·len i poden competir amb PP i PSOE per a la presidència d'Espanya i sobretot jo crec que també han canviat els propis votants. Nosaltres, els joves sobretot, ja no ens centrem en 2 partits, sinó que ens centrem en altres opinions i a més esperem que aquest canvi que molts prometen siga realment el canvi que facin i que duguen a terme. Per tant, penso que són unes eleccions bastant importants, ja no per al país en conjunt, sinó sobretot per a nosaltres, per al futur d'aquesta població. Moltes gràcies. I per últim, per acabar aquesta ronda de reconeixement, Helena, la veu de l'experiència en aquesta taula. Gràcies, primer que res, per convidar-me. És la segona vegada que vinc al XMSI al debat i estic molt contenta d'estar en gent tan jove com vosaltres i interessada en aquests temes. Jo pense que aquestes eleccions, afortunadament, són unes més, perquè elegirem una opció política, la que siga, que ens van a governar 4 anys. El que sí que se presenta a priori és diferent en quant, com deia Vicent, n'hi ha molt d'indecís, molta persona que encara a dia d'avui no ha marcat el seu vot, no sap encara què va votar i això jo crec que està ficant nerviós als partits, tant els nous com els tradicionals. I, suposo que continuarem parlant allà que queden 5 segons. Sí, com ja hem vist, aleshores, la volatilitat és alta i si la volatilitat és alta, són múltiples i molt variades els baròmetres que s'han estat publicant al llarg d'aquests mesos. Hi ha qui parla de que aquests baròmetres estan cuinats i hi ha inclús que diu que estan cremats. Posa damunt de la taula aquesta temàtica perquè puguem parlar-la breument i debatir-la. Jo, en primer lloc, jo crec que el que n'hi hauria que tenir en compte és que els baròmetres publiquen una cosa que a priori no es coneix. L'opinió pública o l'opinió pública majoritària cap a on va la societat no té rellevància fins que no apareix en els mitjans de comunicació. Se pregunta individualment a l'opinió pública general, cas per cas, particularment a un individu, i després és en el moment en què ells han reflexat en mitjans de comunicació quan tots diuen això és el que existeix, això és el que n'hi ha. Jo també soc partidari de la cita que diu un dels sociòlegs més famosos del món, que és Bourdieu, que diu: el verdadero objectiu d'un sondeig no és representar la societat que s'està estudiant, sinó condicionar-la. Jo destaco bàsicament 4 efectes. Un seria sobre els polítics en funció de que
hem vist moltes vegades com algun partit orienta la seva vessant ideològica moltes vegades cap a on gira l'opinió pública majoritària i per tant recabar més vots. Un efecte sobre els mitjans de comunicació. Això ho hem vist, sí, ho hem vist particularment en els debats, no? En l'últim debat que vaig tenir a 4, perquè quan més fàcil pareix que siga que vaig a governar un partit, més cobertura reflecteixen. Molt breument, un altre efecte sobre clima opinió, moltes vegades la gent calla sobre aquesta opinió majoritària, i una opinió sobre els electors. És l'efecte bandwagon, pel qual el partit majoritari, que pareix que vaig a guanyar, té una òrbita d'electors més prop que ell. Moltes gràcies. Vicent, vols afegir alguna cosa? Sí, els anàlisis demoscòpics són importants, però tenim que entendre per a què serveixen i la idea que hi ha darrere d'ells. Les enquestes en un moment d'alta volatilitat e inestabilitat en el clima de l'opinió pública no són una eina útil de predicció del vot. Malgrat que les mostres siguin estadísticament representatives o el procediment científic emprat siga l'estàndard. Per què fallen tant les enquestes? Hi ha moltes raons, però a mi m'agradaria assenyalar una, que és que hi ha molta diferència entre el treball de camp i la publicació de l'enquesta. És a dir, quan els resultats finals són coneguts per part del ciutadà, aquesta enquesta està reflectint una opinió de fa una setmana, 2 setmanes o fins i tot un mes. A més, en Espanya està prohibit publicar qualsevol tipus d'estudi demoscòpic índex abans dels comicis. I això passa casualment en Itàlia i en Grècia. I això no té sentit perquè a major antelació de les eleccions, major és el marge d'error i per tant és més difícil detectar i encertar l'evolució del vot. Voleu afegir alguna cosa, Helena? Bueno, a mi he estat mirant un poc, he fet hemeroteca i he vist l'evolució un poc del que han sigut sobretot els partits, per lo que parlàvem de les enquestes. Jo no vaig a mirar-lo d'avui, vaig a mirar-lo de fa un any, no? I la veritat és que el canvi en la percepció de la gent o de la intenció de vot dels espanyols de fa un any a enguany és abismal. Fa un any la tercera força política, però hi ha molta... Tercera, quasi la segona, era Podemos. Avui per avui no és Podemos, és Ciudadanos. Ciudadanos fa un any, en octubre de... bueno, un poc més d'un any, en octubre de 2014, aspirava a ocupar el lloc d'UPyD. I avui aspira a ser la segona, tercera força política. Estem parlant d'un canvi tan brutal que jo no sé fins a quin punt serà veritat o no serà veritat. Jo crec que les enquestes en este moment les tenim que agarrar molt en pinces, ells ho saben millor, no? Que són els experts. Hauria de tindre en compte sobretot la intenció directa de vot, que després està la cuina que coneguem, no? On se recorda el vot que hi ha hagut anteriorment i totes aquestes coses. Bueno, però si tu mires, jo per tot així, per exemple, estarà, no sé si ho agarren les càmeres, estarà la intenció de vot de Podemos, bueno, ha anat baixant d'un 22%, d'un 22,5% a un 10% en octubre. Dic Podemos perquè era un dels partits emergents que estava més ben posicionat fa un any. Diguem que era el que estava més ben posicionat i com ha baixat en picat. Vull dir que estem en un moment de canvi. Vols afegir alguna cosa, Aida? No, jo sols dir que també pense que el que reflexen les enquestes, canviant així un poc o furgant en la llaga, pense que les enquestes realment tampoc, òbviament representen el que la majoria vol, però sense oblidar també que la representació de les enquestes també pot provocar desigualtats depenent de la comunitat autònoma. Entonces, no sé, sí que és veritat que estem visquent un canvi, que com bé diu Helena, hi ha partits que antes estaven dalt i antes baix, però pense que tampoc és... No hi ha que precipitar-se, que les enquestes estan ahí, òbviament ho diuen tot, però que hi ha que veure realment quin va ser el resultat. Molt bé, algú vol afegir alguna cosa més al que s'ha dit sobre la taula? Simplement voldria afegir que la informació rellevant, al meu parer, de l'enquesta és veure la tendència o la variació, podem dir a mitjà i llarg termini, perquè això ens permet veure les diferències que hi ha entre els grups socials. I jo també voldria afegir alguna cosa respecte al vot indecís, i és que en la mesura que el CIS arreplega, sembla que no hi ha tanta gent indecisa com
com a priori els mitjans de comunicació prediquen, perquè hi ha dues formes de mesurar-ho. Una és de forma directa, és a dir, aquí ha decidit vostè a qui va votar, entonces la gent diu sí o no, i la segona pregunta és si demà tinguera que anar a votar, a qui votaria? I hi ha una diferència abismal entre la primera pregunta, que en l'últim CIS és un 42% de la gent va dir que no, i en la segona pregunta un 19%. Entonces sembla que a lo millor és vot ocult o vot amagat també. Jo crec que ja es queda una clara imatge de quins poden ser els processos encoberts d'aquests baròmetres o enquestes, i ara ens endinsem ja més en el que seria el cos central dels programes polítics, programes que moltes vegades han vingut condicionats per les realitats socials o esdeveniments que han ocorregut. Posem per cas un exemple per parlar sobre ell, i és el cas de Catalunya. Quin paper pot jugar la situació excepcional, podríem dir entre cometes, d'aquest territori, i si ha fet canviar o modificar alguna intervenció en algun polític o altre? Ara, si algú vol parlar sobre el tema, que se pronuncie. Voleu que comenci ja? Sí. Jo crec que en aquestes dues últimes setmanes Catalunya ha desaparegut del mapa. Ja no ens interessa Catalunya, no sé. I això també és un poc per a fer-se-ho mirar, no? Perquè de repente estava en el centre del debat en totes les televisions i de repente no està. Crec que tindrà... És una opinió personal, no? Jo crec que és perquè no beneficia a ningú dels que se presenten. I quan no beneficia a ningú, no van a treure ningú radi polític, doncs no ho estan... Vull dir, les televisions, ahir també tenim que veure que són grups, televisions sobretot, perquè aquesta ha sigut una campanya, que això sí que ho volia assenyalar, és una campanya en la que la televisió ha sigut molt preeminent. I no des d'ara, sinó des de fa un any, 2 anys cap arrere, on s'han creat uns líders polítics nous. I per això ha contribuït molt la televisió. Jo crec que enllaçant un poc el que està dient de que perquè ha desaparegut, no crec que hagi desaparegut del tot, no? Però sí que és de veres que ha baixat en tendència en mitjà de comunicació. Jo crec que és perquè Catalunya és un issue que se diu, un tema de doble filó, no? Per una part, pareix ser que normalment es beneficia molt a la dreta, en tant en quant apel·lar a baixa identitat nacional, l'única manera de viure l'espanyolitat, no? Que era com els himnes, la bandera, la tradició, la cultura pròpia, no? I, per altra part, sembla que el debat s'ha traslladat al tema democràtic. Per una part identitari, no? Per l'altra i democràtic. I per això dia que era una arma de doble filo, perquè sembla que en aquest debat democràtic de dir, claro, si hi ha una part de l'Estat que té una concepció diferent de viure l'espanyolitat o una altra nació, pues igual caldria preguntar què volen fer o què volen decidir, no? sobre el seu propi govern. També jo crec que ha sigut doble filo pel fet de que en Espanya no va guanyar unes eleccions, sinó guanyes en Andalusia, que són principalment estan tots escons, no? En Catalunya, que també és una de les comunitats amb més població, i allí el PP està veient com se li va un cadero de votos cada vegada més important, no? I, clar, no només és en Catalunya, sinó que també pot afectar en el País Basc, en aquest immobilisme, en aquest búnquer de no voler anar més enllà en el tema democràtic i basar-se únicament en la identitat espanyola, i també podria inclús començar a afectar, com hem vist, en tema de compromisos en la Comunitat Valenciana, o inclús en Galícia, no? On també hi ha una reivindicació nacionalista prou important. Jo, enllaçant lo que diu Alexis, apoyem més o menys el que diu. És cert que si deixem decidir a Catalunya, deixem tal, hem de també tindre en compte que pot decidir qualsevol província o qualsevol comunitat autònoma. Ja no sols en temes d'independència, sinó en què fer en qualsevol tema en la seva província. A més, també pense que alguns polítics han agafat el tema de Catalunya primer per a guanyar-se la confiança d'alguns votants i després, com que l'han deixat aparcat, perquè és el que diuen, ja no els interessa. Doncs pense que, no sé, que ha sigut un tema que realment està ahí, però que per ara no li volen fer cas perquè venen les eleccions, però que els va afectar en algun moment o en algun altre. Algú haurà de fer front. Claro. Jo no tinc una bola de cristal per veure com afectarà el tema. El que sí que és veritat que sembla que els partits estan sent molt cautelosos respecte a aquest tema i jo voldria simplement mencionar els eixos discursius. Estava clar que el Partit Popular el que li interessava era
era centrar-se en l'economia, en la recuperació de l'economia. D'això ja en parlarem després. Després tenim, claro, el problema està que no està dins dels seus relats discursius, el tema sembla que s'ha quedat fora. Entonces jo realment no te puc dir res més perquè no sé com afectarà i simplement els partits sembla que no els interessa anar en aquesta línia. Són marcs de referència a l'hora de debatre. Està ben clar, el PP és economia, el PSOE és un partit històricament de govern, preparat, l'alternativa natural. Ciudadanos és regeneració política. Però no deixa de semblar, almenys per a qualsevol que veu la televisió, per exemple, el PSOE planteja un estat federal. Podemos plantejar un estat federal. Ciutadans no sabem ben bé a què... Vegem que hi ha una diferència d'opinions i tampoc sabem exactament quina és la que triomfarà. Voldria plantejar si realment penseu que el camí que ha de dur a terme Espanya és un estat federal, són les autonomies, o quina és la possible solució o centre que se li pot atorgar a Catalunya. Jo crec que n'hi ha dos. Bàsicament una tessitura que se situa entre el búnquer, és a dir, entre l'immobilisme de bàsicament els partits més tradicionals, el Partit Popular, el Partit Socialista, que encara que diga un estat federal però no acaba de concretar com seria això, i Ciutadans, això és el búnquer que aconseguirem. I després tenim també un altre ventall de possibilitats, que seria el no tot està prohibit, anem a fer un debat així i anem a plantejar això en termes democràtics, evitant el tema identitari nacional, no? Que és el que normalment ha plantejat el Partit Popular. Jo crec que la frustració que ve en Catalunya ve per aquest mateix búnquer, per aquest mateix immobilisme, en el sentit que se diu, no, així l'horitzó que n'hi ha comú és l'Espanya només, i l'Espanya conforme plantegem nosaltres, però la frustració ve normalment quan un programa, quan un projecte més modest ha fallat, però així no hi ha hagut aquest cas. És a dir, Catalunya no ha vist com n'hi ha un projecte més modest que poguera abarcar-lo. Un estat federal seria una possible solució, o un referèndum com s'ha donat en Canadà, en la regió de Quebec, o inclús en Escòcia, no? Quan volia independitzar-se o no del Regne Unit. I en els dos casos, en els tres, perquè Quebec s'ha celebrat 2 vegades el referèndum, així que volien continuar en aquest projecte comú, en aquest horitzó comú. Més acabant, Alexis? Sí, acaba ja. Jo pense com Alexis, pense que el poble ha de parlar, que el poble s'ha d'escoltar i que la resposta pot ser negativa o positiva, però per almenys ja hem deixat que tinguen veu i que els hem donat una opció. Per tant, jo penso també que ells se noten així, se noten un poc cremats perquè no ho prohibeixen. És igual com en el cas de Catalunya o en el cas del País Basc, que els ho prohibeixen i ja està. Llavors penso que això també ajuda a que la gent es moga molt més, es mobilitzi molt més. Alguna cosa més a afegir en aquest tema de Catalunya? Digues, Elena. Pense que és un tema que a lo que és la dreta catalana li ha vingut molt bé. Pareix un poc paradoxal, però no ho és, ho explica. Ells també han viscut la crisi a muntó, han fet retallades molt sagnants i mentre la gent ha parlat de temes que segurament tindran molta raó, però a ells els ha beneficiat perquè no s'ha parlat d'aixes retallades. De fet, en Catalunya, en Barcelona ho han vist, una de les principals ciutats del país ha guanyat l'alcaldia de Colau, és un referent de l'esquerra alternativa a lo que n'hi havia fins ara. Hi ha hagut un canvi molt radical, però perquè jo crec que ahir no s'ha parlat del nacionalisme, vull dir, no s'ha parlat de nacionalisme en el sentit d'Espanya, no s'ha seguit aquest discurs, sinó que s'ha seguit un altre discurs més arrimat als problemes de la gent. Llavors, mentre se parla d'una cosa, moltes vegades s'oculta o no se parla d'una altra. Llavors, sense entrar a valorar, jo crec que li així ve a CiU. Si ningú vol afegir ninguna cosa més pel que respecta... Jo crec que el que tenim clar és que l'immobilisme de Rajoy no ha funcionat en la mesura que no s'ha solucionat el problema i jo crec que n'hi ha que negociar, centrar-se en negociar, n'hi ha que escoltar i n'hi ha que intentar inclús proposar alguna reforma per a que tots puguem cabre dins del marc institucional. Ja no depèn de mi. Això dependrà del govern que governa a partir del 20 de desembre. Bé, passant ja a un altre tema important, podríem dir, és el tema del terrorisme. Per què ha ressonat tant aquest tema? Per què els polítics han parlat tant d'aquesta proposta, de què porten els programes? És ben clar,
Això ve condicionat pels desgraciats atemptats ocorreguts a París i a la sala Bataclan, però pareix ser que tornem a aquesta vella discussió, eterna discussió entre llibertat i seguretat. Què planteja cada partit en aquest aspecte? Què diu? Què proposa? Quina és la seva solució al problema? Bueno, jo... Sí, Sí. Penso que en el terrorisme, bueno, després de l'atemptat i tal, vaig donar com una opinió personal, però penso que ens ha servit més ben poc per a reflexionar personalment a tots. Perquè, per una banda, hem oblidat el que Espanya ha fet antes, el que Espanya ha fet en Síria o el que Espanya va fer en Iraq, i l'únic que penso que hem creat en la població és una set de vengança, que ens incrementa el racisme en un moment en el que, desgraciadament, estan venint milions de refugiats cap ací. Entonces penso que aquest racisme l'únic que ha fet és crear una mala situació cara a ells. A més, també penso que la resposta donada per part d'Espanya no ha sigut bona perquè ha fet que incrementi aquest racisme. I encara menys el pacte proposat per PP i que els han apoyat PSOE i Ciutadans, que la violència es cure amb més violència, jo, opinió personal, pense que no és així, ja que atentes per una part contra els drets humans, contra la llibertat, i per tant entrem en el mateix joc que els que els hem dit terroristes que realment ho han fet, han atentat contra els nostres drets humans i contra les llibertats. Entonces pense que tornem al vell debat de llibertat i seguretat, sí, però també pense que ens han creat una imatge que haurien de reflexionar personalment i que no incremente males opinions sobre un tema que es pot més bé calmar, pot ser. Vicent, quina és la teva opinió? Yo pensé que el terrorismo ha entrado en campaña, pero no la fuerza en la que se esperaba. Més enllà del pacte antijihadista, yo pensé que les respostes han estat molt cauteloses i el PP tenia molt present la seva experiència de l'11M. Podríem dir que Ciudadanos està més partidari de l'acció militar en un primer moment, mentre que el Partit Popular i el PSOE s'han quedat en una zona intermitja. El que està clar és que Podemos i Esquerra Unida sí que han estat clarament en contra de qualsevol tipus d'acció militar. Jo pense que per acabar amb el terrorisme no podem socavar la nostra arquitectura jurídica en quant a defensa de les llibertats individuals. Vicent? Ai, perdona, Alexis? Sí, el terrorisme en realitat és un dels temes més peleaguts de tots, però tractant-lo en tema comunicacional, no? Que és el que tracta el debat de cara a les eleccions del 20D, jo, quan s'arribaven les dates de les eleccions, pensava que estaven caminant-se el tema econòmic, estaven caminant-se el tema territorial català, i li faltava un tema típic a la dreta espanyola, que era la immigració. I no pareixia estar el problema dels refugiats, no? Apareixen refugiats i comença el que s'ha dient i apuntava del racisme, no? De veure com, bueno, així nosaltres som espanyols i ja podem apoyar principalment els nostres i després, si ve i sobra alguna cosa, els que vinguen, no? Votant-se un poc aquests drets humans que s'han recollit, no? El dret a l'asil. El tema que comentava Vicent també, el tema d'Iraq, no? Del marc per el qual la guerra de Síria ara mateixa està com a tocant-se de puntilles perquè en la memòria col·lectiva existís aquesta guerra a Iraq i la foto de les Azores, no? Aquesta famosa de Blair, Aznar i Bush. Per tant, això va generar un rebuig importantíssim a la societat espanyola quan deixien a manifestar-se per no la guerra, i jo crec que per això està tocant-se molt de puntilles i pareix ser que tots estan un poc a la guai, no? De lo que passa, i a partir del 20 de desembre veurem. Però de moment anem a mantenir les nostres posicions i no mullar-nos molt. Un pacte antijihadista que apuntaven també per ahir, que sembla que va ser més violència encara, no? I jo crec que n'hi hauria que plantejar-se d'on ve el terrorisme, perquè el terrorisme ve bàsicament de la marginació, de l'exclusió, de la violència. I quan tu bombardeges un territori no només mates al Daesh, mates també a la gent innocent que hi ha allí. I si tu mates a la gent innocent, els seus familiars van a tindre generació a generació més odi i més set de venjança, que diuen antes. Pues jo veig que igual que el nacionalisme català o la decisió de Catalunya, el terrorisme també, el terrorisme que en Espanya li hem dit terrorisme, però que en altres països d'Europa, com França o Anglaterra, diuen que estem en guerra. Nosaltres així, les paraules són molt importants, no crec que... No sé si estem en guerra o són atacs terroristes,
jo m'ho tindria que qüestionar. El cas és que sí que és de veres que s'ha aparcat un poc perquè tampoc, igual que el tema del nacionalisme, jo crec que tampoc interessa entrar en campanya. De fet, el primer ministre francès, que és Valls, també d'ascendència espanyola, va dir que Espanya ho deixaven un poquet a banda per vindre a demanar-nos ajuda o que ens impliquem a que passen les eleccions perquè sabien que estàvem en un moment delicat i que és un tema que generarà o genera molta controvèrsia, sense entrar en drets humans, en què s'ha fet, en els orígens, sinó centrar-nos en el moment present. En el moment present, en una campanya electoral, és un tema que s'ha deixat de banda i que no s'està parlant d'ell. Penso jo, per almenys no s'està parlant d'ell en els grans mitjans de comunicació ni s'està tractant. S'ha tractat com a el que va passar en París, està clar, vam tindre 2 setmanes que només que va haver els atemptats de París, que mos ha molt de mal a tots, igual que va passar així en Espanya, també els francesos han tingut uns atemptats molt sanguinaris, però que el que és en la campanya, que estàvem parlant d'això, jo crec que s'ha deixat en un segon pla perquè és un tema que, igual que pot fer que guanyi algú boig, pot fer que es perga. Vicent ha recordat l'11M, que va ser quan va entrar Zapatero a la Moncloa. Anava guanyant, per cert, el PP, totes les enquestes fins llavors. Algú difícil que ha plantejat Elena, creieu realment que no ha sigut un dels grans temes? A mi em dóna la sensació que en el debat se li va treure rèdit per part de Ciutadans, PP i PSOE a l'hora de dir no ha sumat al pacte antijihadista. Clar, és que ahí està altra vegada el tema del llenguatge. En lingüística tu si situes un pacte com a antijihadista, evidentment tot el món està a favor d'antijihadisme, però què hi ha subscrit a aquest pacte? O sigui, què hi ha baix i quines condicions hi ha? És molt bonic sumar-se a un pacte antijihadista, però n'hi ha que veure quines condicions, no pot firmar-lo a cegues. I jo crec que aquest pacte antijihadista va un poc determinat per la política internacional que s'ha seguit des d'Occident al tema àrab, perquè un dels interessos bàsics que hi ha en Occident és intentar que no hi hagi ningú tipus d'unitat entre els països àrabs, el divide y venceràs de tota la vida, per a que no hi hagi un contrapoder, considerem, al poder occidental, al poder de la Unió Europea. Alguna cosa més a afegir al voltant del tema? Jo penso que no crec que en el debat que feren Ciudadanos, PP i PSOE puguen treure molt de rèdit d'aquest tema, perquè podem tenir una cosa a favor, que un seu fitxatge estrella, que Julio Rodríguez, o no, fa que els seus arguments tinguen pes a l'hora de debatre sobre terrorisme. I jo penso que en Espanya tenim experiència en terrorisme i la gent és conscient de que se necessita menys múscul i més cap per acabar en el terrorisme. Bé, i tancant en aquest tema i centrant-nos en el que ha sigut per dir-ho d'alguna forma, una de les pedres filosofals d'aquest equip de govern ha estat l'economia i la recuperació econòmica. Però ara, posant el tema sobre la taula, què podem dir que n'ha estat de cert? Hem millorat realment econòmicament? Hi ha més gent treballant? Hi ha menys atur? La gent viu millor? Elena? Jo crec que la gent viu prou pitjor avui que fa 4 anys. Bueno, no ho dic jo perquè ho vull dir, sinó perquè les estadístiques ja no, els baròmetres ni les enquestes, sinó les estadístiques diuen això. N'hi ha menys gent treballant, no perquè... Sí que diu que ha baixat l'atur, però en realitat ho expliquen la gent que sap, jo no, que el que passa és que n'hi ha molta gent que ja no busca treball. També n'hi ha molta gent que ha hagut d'emigrar, que no està, i això ha fet que avui per avui hemos mejorado tal, no crec que s'hagi millorat. No crec que s'hagi millorat sobretot en el tema del treball precari, treball molt volàtil, avui te contraten, demà estàs en el carrer, després demà te contraten, sobretot la gent jove ho té molt mal, la gent major també, perquè a partir dels 45 anys el que ha perdut la feina té molt difícil reenganxar-se.
estem en una societat molt competitiva i pareix que em feia gràcia l'altre dia en un programa de televisió que demanaven periodistes que tenien que fer de tot, era una cosa francès, anglès, saber programes prou complicats. Cobrar 300 euros al mes, no? I cobrar 250. Dius, pues la cosa jo crec que bé no està. I si tu vas per el carrer, preguntes als botiguers com estan en la campanya, que te ho contesten i veuràs que millor no està. Vicent, quina és la teva opinió? El Partit Popular té a favor el creixement econòmic interanual que està en un 3% i la prima de risc. Però si mirem altres indicadors, per exemple, com l'atur, el percentatge és molt similar a quan Zapatero va perdre les eleccions. Ara estaríem en un 21% i en el 2011 estàvem en un 22%. Si mirem, per exemple, l'EPA, el número de persones treballant, n'hi ha menys persones a dia d'avui treballant que en el 2011. L'índice de Gini, que medeix la desigualtat, ha augmentat. També podem dir que els salaris mitjans han baixat. Entonces, depèn de lo que ens fixem, pues el govern pot dir que ha fet unes coses bé i altres mal, però si mirem en conjunt, tenint en compte indicadors socials també, podem veure que no està clar, que no se pot treure pit de la millora econòmica. És una millora també, jo penso que també perquè baixen molt les matèries primes i també perquè Mario Draghi ha injectat un xorro de diners als bancs. Entonces podríem dir que també ve un poc conjuntural. Vicent? Aida? Jo, apoyant el que diu Helena, que ha dit que actualment els treballs que hi ha són volàtils, donem-nos compte que el PP el Partit Popular, l'actual govern, de lo que s'alegra és abaixar l'atur. La majoria de contrats, pràcticament el 90% dels contrats, són temporals, contrats que no duren pràcticament ni un mes, i si duren un mes tens sort, i per tant, en un contrat així ja no un jove, és que una família és impossible que pugui subsistir. Per tant, també el problema dels joves, que cada vegada són més pràcticament els que se'n van fora a buscar feina. Entonces, pense que solucions no n'hem tingut massa, que la situació també està pitjor i que el que hem de fer és veure on ens hem equivocat, que rectificar és de savis i al fi i al cap algun error ha de llaure com per a no evolucionar en aquests 4 anys. Alexis? Sí, jo a tota velocitat en el tema de les dades, perquè Vicent jo crec que ho va reflexar molt bé. Bàsicament jo me quedaria en la cita de l'atur, que baixa del 21,28% al 21,18%. És a dir, 0,10% des de 2011 que començava Rajoy hasta ara. El vot econòmic és un dels més efectius en campanya. En tema comunicatiu és dels més efectius. Ahir podríem discutir, però és científicament el més efectiu de tots. Bé, bàsicament, el PP des de 2013 porta venent la recuperació econòmica, ¿no? Yo tengo así unas citas, hoy se habla de cuán grande va a ser la recuperación, el 2 de octubre, el día Rajoy de 2013. Podemos tener opiniones diversas en otras cuestiones, pero no en la recuperación económica, Cospedal, el 18 de maig de 2013. Y España es el gran éxito económico del mundo, un país capaz de dar lecciones a Europa i al mundo. Montoro, 6 de setembre de 2013. Era una de les seues bases electorals, no? Era intentar captar el vot econòmic per a intentar després centrar dos temes més d'agenda, que seria la immigració, en aquest cas és el terrorisme, i el tema d'identitat nacional, no? Al final, aquesta recuperació se veu truncar per les dades de l'atur, no? També és de veres que en el tema macroeconòmic sembla que podria apel·lar allí i dir que això són dades molt bones i molt positives. Però la veritat és que després veiem les dades de pobresa i veiem... Això ja ho parlarem ara després en aquest nou bloc que anem a encetar del debat. I és que, com bé ja s'ha anat deixant entreveure en la taula, més enllà d'una agenda mediàtica que ha estat imposada, condicionada, podríem dir, per els esdeveniments socials, per sota, per baix, se deixa entreveure una que ha de ser igual o inclús de major importància, tal com és l'agenda social. I altra vegada les directrius d'Europa venen anunciant que hem de retallar encara més en molts aspectes. És per això que ara m'agradaria que parlàreu, que posàreu sobre la taula què hi ha realment darrere d'aquestes eleccions, què s'ha tractat d'amagar o què, per sort o desgràcia, ha quedat en un segon pla d'aquestes eleccions i si aquest missatge s'ha aconseguit transmetre a la població.
Jo, bueno, pense que actualment ja, com bé ha dit Helena, ara el tema de Catalunya ha desaparegut, però si ens parem a pensar, temes que realment ens han afectat personalment a moltes famílies, les retallades en educació, les retallades en sanitat, és que ningú parla ja pràcticament d'això. I la situació és pràcticament la mateixa, és que ni s'ha millorat. Entonces pense que el fet de parlar de Catalunya, del terrorisme, que són temes importants per al país en conjunt, ha fet que es tapen aquests temes que realment són importants personalment, que no han millorat i que realment ahí estan. Ens pensem que el que es parla pot ser que el que es parla en informatius, en revistes, realment és el que afecta a l'hora del teu vot. I pense que aquests temes s'han anat tapant l'atur, la corrupció, les retallades en sanitat, i que actualment que necessitem saber informació sobre aquests temes no ens l'estan donant. I la situació és pràcticament la mateixa, com bé ha dit Alexis, a baixar sols un 0,10% l'atur, i això, si no ho busques, no ho saps perquè no te va eixir en els informatius. Entonces penso que aquests temes són importants a l'hora d'elegir a quin partit polític vas a votar. Elena? Bueno, jo com m'havia fet un poc de hemeroteca, vaig estar mirant quins eren els temes de fa un any, bueno, en octubre de 2014. Val? I en octubre de 2014 estàvem parlant, que era quan estava en todo lo alto Podemos, estàvem parlant de la corrupció, de les targetes black. Algú se'n recorda de lo que eren les targetes black? Vale? Estàvem parlant de Rodrigo Rato, que s'ha continuat parlant, vale, al llarg de l'any, però que ja no s'ha parlat més. Estàvem parlant de Bárcenas, estàvem parlant de corrupció. Corrupció no massiva, sinó corrupció molt centralitzada en un partit, el partit del govern, que bueno, se n'eixí molt bé perquè no ha dimitit ningú. Dic jo que no me malinterpreteu, vull dir que se n'eixí molt bé perquè són coses que han passat, que en un moment donat han eixit molt en els mitjans, han tingut molta repercussió social i de sobte han anat diluint-se. Això també tindrien que veure per què passa, no? Per què uns temes interessen en un moment donat i després se dilueixen. Hi ha hagut molt de cabreig social, val? Segurament en les eleccions autonòmiques i aquest cabreig sí que s'ha vist reflexat en les urnes, que sí que ha hagut un canvi, però un canvi també molt forçat. En el cas, per exemple, del País Valencià és molt forçat, no? Perquè al final s'han tingut que ficar d'acord molts partits per a llevar al partit hegemònic, en aquest cas el PP, perquè no és... No sé fins a quin punt ha sigut determinant. El cas és que llavors sí que estaven aquests temes i avui no estan. I això afectarà a l'hora de votar a les persones? Una pregunta que deixe. Alexis, pots respondre? Jo tornaria bàsicament al tema d'agenda, o a tematització. Van a figurar 3 temes bàsicament sempre en campanya i la gent va votar sobre això. De fet, se planteja en la ciència que estudia les campanyes electorals de què van aquestes eleccions, no? Perquè la gent va votar 4 coses. La estratègia electoral del Partit Popular, per exemple, en 2008, ho dia el seu estratega, era: toda nuestra estrategia está centrada en los votantes socialistas indecisos. Sabemos que nunca nos votarán, pero si podemos sembrar dudas suficientes sobre la economía, sobre la inmigración y sobre las cuestiones nacionalistas, entonces quizá se quedarán en casa. I aquests 3 temes són bàsicament els que estan altra vegada repetint-se en 2015. Estem parlant de 7 anys antes i ara tornem a parlar del mateix. Al final el que se pretén en la campanya electoral és no només ficar aquests temes en l'agenda, perquè la gent parli només d'això, no se parli del que estan comentant antes, de targetes black, de la corrupció, de les retallades, de l'atur, sinó que a més s'intenta també emmarcar. Per exemple, jo recordo quan estava la crisi del PSOE, la crisi econòmica que està allà, i la premsa afín dia que era un problema internacional, una crisi internacional. Però en canvi llegís la premsa afín al Partit Popular i te diuen que no, que era un problema de govern. Després parlaven també del problema dels partits polítics, era quan començava a ressorgir el problema de la classe política, i per una part la premsa afín al Partit Socialista dia el problema és bàsicament que lideratge però se pot solucionar, i la premsa contrària al Partit Socialista i pro-dreta dia no, el problema és l'equip de govern. Últims 10 segons. Sí, sempre de això. Vicent? Respecte a la fractura amb l'anterior agenda, no podem pensar que l'agenda política està estancada. Que un tema entre o desaparega de l'agenda depèn dels partits polítics, dels votants i principalment dels mitjans de comunicació. La corrupció, en totes les enquestes del CIS, ocupa els primers llocs junt amb l'atur.
i els ciutadans associen aquests dos problemes amb els partits tradicionals. D'ahir en part que els partits emergents estiguen també en les enquestes. Respecte als desnonaments, amb el canvi que s'ha produït en les últimes eleccions autonòmiques i locals, podem veure com s'han paralitzat gran part dels desnonaments, inclús bancs com el Santander o el BBVA acaben de cedir un parc de més de 1.000 vivendes a l'Ajuntament de Madrid. Aquest és un tema important i que té afectades a moltes famílies, però en part sembla que amb la paralització dels desnonaments en gran part de l'Estat, els votants perceuen que s'ha atenuat la percepció que hi ha respecte a aquest tema. És important la dada que assenyala del CIS i posa sobre la taula. Cregueu que hi haurà memòria sobre aquests temes a l'hora d'anar a votar? Sincerament? Jo crec que depèn també de l'interès dels votants. Vull dir, com antes ha dit Vicent i ho ha dit Elena també, hi ha molt d'indecís. I encara pitjor, hi ha gent que vota i no sap realment a lo que està votant. Entonces pense també que serà quin interès té el votant en decidir o en quin tema tracta el partit, o sigui, quins temes tracta, de quina manera tracta els temes el partit que està votant. Hi haurà memòria? Jo pense que abans de memòria el que hauria d'haver és votants que saberen el que estan votant, perquè, com ha dit Aida, s'allitgen els programes o simplement escolten un rumor, les persones escolten un rumor, eslògans. A mi n'hi ha un eslògan que me dona un poc de mal cos, que és en serio. Bueno, en serio, abans estàvem de broma, jo crec que no, que en este país han hagut, se parlava d'ajustes quan s'estava retallant en educació, en sanitat, en tot això, i en dependència, han sigut retallades brutals. La gent ha hagut una corrupció també galopant, que el que ha dit Vicent, els partits que no tenen història, els nous, si la corrupció no la pateixen i pot ser que li siga favorable. En aquest sentit pot ser que sí que les persones que vagin a votar tinguin memòria, però jo crec que caldria, abans de tindre sols memòria, llegir-se el que van a votar, si té que veure en els seus interessos o simplement estan seguint una corrent. I crec que hi ha molta gent que segueix aquesta tendència, aquesta corrent, com ha dit al principi de la intervenció Alexis. Alexis, m'ha vist jo crec que està en xoc la memòria, de curt termini i llarg termini que comentava jo al principi del debat, i també la por. Vull dir, l'excitació d'aquesta por de dir tot el que no siga això va ser un corralito, va ser la dictadura bolivariana, va ser la ruptura d'Espanya definitiva. Vull dir, la por va efectuar també un paper importantíssim en les eleccions i la cosa és si se revertirà la por, no? Si la por és el que tenim ara, desnonaments, corrupció, atur, mala economia, corrupció, o si la por serà el que puga vindre. Jo crec que això comptarà també la memòria. Seran les dues coses, els factors més importants que jo considero. I he tret a la taula el tema de la memòria. I per tancar un poc aquesta mena de bloc i inclús retrotraure encara més aquesta memòria, hi ha molts partits que han parlat de que estem vivint una segona transició. Hi ha partits que ho han desmentit totalment, que la Constitució continua estant vigent. Cregueu que podem retrotraure la memòria? Cregueu realment que podem parlar d'una segona transició? És un tema que proposa per acabar el que vindria a ser el debat. Bueno, jo, que soc la més major de la taula, això anava a dir. Quan va passar la transició era una xiqueta. Estem parlant de la transició, està parlant gent molt major i crec que no sabem en realitat, perquè no ho hem viscut, ho han viscut els meus pares, que en aquell moment tindrien potser l'edat que jo tinc, visqueren la transició. Jo no sé si estem en una segona transició o una tercera transició, no crec que siga comparable este marc social i polític d'Espanya actualment en el que se va viure en aquell moment. No crec que siga una segona transició. El que sí que és un moment de canvi, no sabem si serà per a millor, si serà per a pitjor, si la gent al final decidirà un canvi, perquè tampoc ho sabem. Al partir del dia 20 ho sabrem. Jo no tinc clar que
unes cares noves suposen un canvi, val? Partits emergents que parlen, diuen, és nova política. Jo tampoc me crec això, que siga nova política, jo crec que la política és política i que cada partit polític anirà a defensar els interessos del seu electorat. I, no sé, pues Ciudadanos i el PP tenen un electorat clar, no? A lo millor Ciudadanos no s'està definint tant perquè deixa les portes obertes. Podemos té un electorat, crec que també prou clar, el PSOE també té un electorat clar i van a defensar cada partit defensarà, com sempre ha defensat, el seu. El que pot passar, per lo que diem d'una segona transició, ahir sí que veig més el tema nacionalista. I pot ser que Espanya necessite un canvi, és de veres, per què no? Tenim una Constitució que ja té 40... quants? 38, 30... quasi 40 anys. Pues bueno, no estaria mal canviar algunes coses que podrien canviar. Coincidiu en Helena o teniu alguna opinió diferent al respecte? Hi havia un company que comentava si això era en sèrio la nova transició, si era pijeri o postmoderno, no? I jo crec que té les dues coses en realitat, però sí que hi ha una cosa que sí que podria donar-se el cas d'una nova Constitució en el sentit de la qüestió territorial, no? Que no se va abordar bé en aquell moment i que ara torna a reflotar. I l'altra qüestió és que la transició sí que marca una cosa, un punt d'inflexió importantíssim, que era la matriu cultural. Una matriu cultural per la qual ara mateix Espanya rechaça, considerem, els canvis bruscos, busca sempre la moderació discursiva, intenta sempre aïllar del mal polític als extremistes per tal de situar-se en el centre polític. Jo crec que això se pot acabar. Se pot acabar i, per tant, en aquest sentit, si canvia la matriu cultural i aquest detall justetet, pot ser que sí que parlem d'una nova transició en tant en quant està canviant un dels aspectes més importants que ha marcat la societat espanyola en els últims 30 i pico anys. Coincidiu vosaltres dos en aquest aspecte? Coincidís més en Helena perquè també pense que sí, que ens apropem a un canvi, però sí que pense que pot ser que siga un canvi real, perquè no són cares que estem acostumats a veure ahir, en el lloc de la presidència, ni són partits que tenen acostumats. Ja veig que un canvi, un lleuger canvi en les eleccions autonòmiques i per tant pense que les eleccions generals sí que ens poden conduir a un canvi en el sentit de que no és que sigui una nova forma de fer política, però sí unes noves idees, noves maneres a lo millor de dur a terme la política. No sé, sí que pense que estem dins d'un canvi. Vicent? Sí, jo sempre volia dir que si observem a les últimes eleccions autonòmiques i a nivell d'ajuntaments, els partits que podem anomenar tradicionals en termes electorals ha estat un fracàs i això en part apoyaria la tesi de que la gent sí que té memòria quan va votar. Ara depèn de com queden les properes eleccions, anirem cap a un model en el qual igual haurà una reforma parcial, perquè no crec que a un sistema de 4 partits no crec que n'hi hagi un canvi radical en quant a la Constitució, com sí que va poder ser en la primera transició, però venint d'una dictadura. Però jo sí que pense que va haver falta de canviar algunes parts de la Constitució, reformar-les, perquè la societat és una altra, hem canviat, n'hi ha que adaptar-la. Bé, com ja hem estat veient, s'han posat moltes temàtiques, hem parlat de molts assumptes transversals, històrics, socials, polítics i econòmics, per posar llum sobre el que realment estem parlant en aquestes eleccions. Per concluir, i després d'haver reflexionat, quines són les conclusions que podem extraure en un minut sobre aquest tema? En primer lloc, Helena, per acabar, un minut. Un minut per a... Bueno, estem vivint unes eleccions que crec que és un moment important per a tots. A mi m'agradaria que la gent tinguera memòria. Jo ja no dic una memòria a llarg plaç, sinó a curt plaç, en 4 anys el que ha passat, que crec que estan sent molt importants els mitjans de comunicació. No hem parlat d'aquest tema, però la televisió està sent hegemònica,
encara que pareixia que en les anteriors eleccions les xarxes socials, internet, tenien una presència important. Jo crec que han sigut engolides per la televisió, era un tema que no s'ha parlat, però ja que me dones últims 15 segons. Últims 15 segons. És important que estem en un moment diferent, però que no han canviat tantes coses i crec que tampoc canviaran tantes coses. És una opinió personal. Vale. Perfecte. Aida? Jo crec que tots hem aplegat a la conclusió de que realment pensem que potser no s'ha canviat molt o sí, però que sí que estem en un moment de canvi, de que la gent s'ha donat compte. I jo voldria fer un poc més d'incidir més en un aspecte, com hem dit, hi ha un mogolló d'indecisos que no saben encara a qui votar. Entonces pense que la gent el que hauria de fer és posicionar-se, però sobretot el que la gent hauria de fer és anar a votar, acabar en aquest percentatge de gent que no va realment a votar. I també dir que la gent valore, el que ha dit Helena, que la gent valore el que s'ha fet al llarg d'aquests anys i tindre memòria, però també actuar, en aquest sentit, en el que ja que ens han donat el dret a votar, que el gastem i que per lo menos puguem decidir algo en este país. I res, més que res això, saber també que sí que estem que jo penso que sí que estem en un moment de canvi, que podem ajudar a que aquest moment de canvi siga bé i ja està, això. Alexis, últim minut. Jo crec que per concluir sí que hi haurà canvi, però la qüestió és si aquest canvi se queda només en els partits, en les cares que deia Helena, o si serà un canvi de país, no? Un canvi de país que, per exemple, condena ja una cosa que és corrupció legal, que seria, per exemple, les portes giratòries. Un país que camina en un model transitori cap a les energies renovables i per a intentar que els joves tornen a aquest país, els joves emigrants, per a posar el seu coneixement a la riquesa d'aquest país. Un canvi que blinde serveis públics que tan amenaçats s'han vist en els últims 4 anys i que evite la privatització del sector públic i també el copagament. Un canvi també, a veure si es podria succeir en el tema de les majors, per a que els majors tinguin unes pensions garantitzades necessiten que els seus nets tinguin un treball. Això és indispensable. I per tant, per últim, jo dir que els joves crec que sí que estan veient un somriure de veure com aquestes reivindicacions del 2011 poden fer-se realitat ara i tindran que elegir si hi ha canvi només del Parlament o d'un nou país. Per acabar, és que concloure, a mi m'agradaria animar a tot el món a anar a votar en les properes eleccions del dia 20 de desembre, perquè és la millor manera que tenim per resoldre les nostres diferències i els nostres problemes. A més, en un sistema multipartidista, en 4 partits, a més de 10% de vot estimat, fa que el vot útil, en part, l'efecte del vot útil siga menor i, per tant, els ciutadans puguen votar aquells partits que millor representen les seues preferències. Estem en una nova etapa i en la nostra democràcia jove, en la qual no hauria de sobrar ningú, i per això és necessari que tots vagin a votar. Per últim, dir que ha sigut un plaer estar així i compartir idees amb tots vosaltres. Moltes gràcies. Com ja heu vist, aquestes eleccions, tot i ser unes més, pareix que van a tindre un plus, quelcom especial i que marcaran un abans i un després en la democràcia espanyola. Però hem de ser sincers i com bé s'ha dit en aquesta taula, la democràcia no es farà per si mateixa i sols es farà una veritable cultura democràtica quan els ciutadans decidits anem a votar, gestem una cultura, la fem créixer, la cuidem, l'obliguem a fer-se major cada vegada més. Per això, com s'ha tractat de remarcar més encara en aquesta taula, el pròxim 20 de desembre no us oblideu de començar a gestar cultura democràtica. No us oblideu de renovar, de canviar o mantenir el vostre vot per un nou o mantenir aquest president del govern. No us oblideu que aquest pròxim 20 de desembre no sols decidiu el vostre futur, sinó el futur de 46 milions de persones. Moltes gràcies.